Aquesta setmana, a Bloc TDI, parlarem de les nominacions als Oscars, o el que és el mateix, un petit repàs al més destacat del que podrem veure aquests dies als nostres cinemes. 32 films volen mostrar el millor de la producció nord-americana del 2008 en una cerimònia on la pròpia acadèmia reparteix uns premis per promocionar la seva indústria. 4 films són els que es disputen els premis principals: millor pel·lícula, millor director, millor actriu principal i millor actor principal. I la majoria d'ells s'han estrenat ja o s'estrenaran d'aquí molt poc a les nostres pantalles. Si vols estar al dia de què veure al cinema, no et pots perdre el nostre especial, La carrera per l'Oscar. El top 5, 5 pel·lícules que aquest any han coincidit en les categories de millor pel·lícula, millor director i millor guió. Les 5 pel·lícules que esperen arrasar taquilla i que opten als premis més importants de la nit dels Oscars són: El curiós cas de Benjamin Button. Buenas noches. Mañana al mediodía renunciaré a Frost la contra presidencia. Nixon. El meu nom és Harvey Milk. I'm studying a play. You can read it. The Reader, el lector, i Slumdog Millionaire. El curiós cas d'un home que neix vell i que va rejuvenint a mida que passen els anys és el cas d'en Benjamin Button, encarnat per Brad Pitt i acompanyat per una sempre versàtil Cate Blanchett. Dirigida per David Fincher, director de El Club de la Lucha, i amb un guió d'Eli Roth, que ja ha fet guanyar films com Forrest Gump l'Oscar a millor pel·lícula, el curiós cas de Benjamin Button ha acaparat el màxim nombre de nominacions per a aquesta edició dels premis. Han estat 13, incloent millor actor protagonista per Brad Pitt, qui, recordem, va estar nominat per primera i única vegada a 12 monos, millor actriu de repartiment per a la fins ara gairebé desconeguda Taraji Henson, millor director, millor banda sonora i millor pel·lícula. A lo mejor no. Eres raro. ¿Tienes lo que hay que tener para moverte en un barco? Eso creo. Me da repelús. Yo no puedo. Benjamin, ven. Vale. Benjamin, ¿a dónde vas? Hola, Mar. Te mandaré una postal. Escríbeme una postal desde todos los sitios. No he estado con muchas mujeres, ¿verdad? Bueno, no estoy vestido. Oh, está estupendo, tal y como está. Si alguien no quiere ir a la guerra, ahora es el momento de decirlo. ¡Compañeros! ¡A sus puestos! Winnie, es curioso regresar a casa. ¡Santo cielo! Te das cuenta de que el que ha cambiado, Benjamin. eres tú. ¿Me está buscando alguien? Hola. Benjamin, ¿qué haces aquí? Creía que llegaría aquí y te tirarías a mis brazos. Esta es mi vida ahora. Tenemos más o menos la misma edad. Nos hemos encontrado en el medio. Estaba pensando que nada es para siempre. Y lo triste que resulta. Algunas cosas sí lo son. Buenas noches, Daisy. Buenas noches, Benjamin. Buenas noches. Mañana al mediodía renunciaré a la presidencia. Hoy es un día histórico. Frost contra Nixon és un dels duels en pantalla més esperats de l'època moderna. Qui no hauria volgut entrevistar Richard Nixon i extreure-li tot el que va passar arran del cas Watergate? Basada en fets reals, Frost contra Nixon tracta l'entrevista que l'expresident Nixon va decidir oferir al periodista britànic David Frost 3 anys després de veure's obligat a deixar la Casa Blanca i durant els quals havia romangut en silenci. Va poder Nixon eludir les preguntes sobre el seu paper en un dels majors escàndols dels Estats Units? Va poder Frost exigir-li respostes clares a un home que es va convertir en el mestre de l'evasiva? Este país. ¿Estás de broma? Ah, es un placer. Señor presidente. Ha sido devastador. Dirigida per Ron Howard, que potser recordes per Una mente maravillosa, i protagonitzada per Frank Langella, Martin Sheen i Kevin Bacon, Frost contra Nixon ha estat també un dels films més nominats a les categories principals, incloses la de millor actor principal per un fantàstic Frank Langella, a la millor direcció, al millor guió adaptat i a la millor pel·lícula. ¿Listos para grabar? ¿Ha pasado una buena noche? Sí. 4, 3, 2. ¿Estuvo fornicando? Y... Dentro, David.
Este país necesita que haya una condena. Quiero someter a Nixon al juicio que nunca tuvo. La democracia depende de ello. No permitiremos que eso ocurra. Se van a arrepentir. Quiero poder y gloria. ¿Por qué no quemó las cintas? Dije que no aceptaría ninguna pregunta sobre el Watergate. Apáguela. Le voy a hundir, aunque sea lo último que haga en mi vida. ¿Qué he hecho? Dios, si en esa entrevista Richard Nixon se exculpa, ese será el peor delito de todos. 3, 2... Dentro, David. ¿Está diciendo que el presidente puede hacer algo ilegal? Lo que digo es que si es el presidente quien lo hace, significa que no es ilegal. ¿Perdone?